Ja hem arribat. Ja som a casa. Em dic Maria. Eric. Un fàstic. Conèixer. Per què jugues amb ella? No estava jugant amb ella. Ni tan sols em cau bé. Tinc el cor de pedra. No em pots fer mal. Què dius? Vols anar a l'Àfrica amb això? I tu també hi vas! Ouroboros, el nom que et vaig dir abans. La meva mare és en aquest vaixell. El capità maleït! El cor del capità és fred i fosc com el fons de l'oceà. Això és el món intermedi. Un món entre el dels vius i el dels morts. L'únic que sabem és que volem sortir d'aquí. Els pirates em persegueixen! Quins pirates? No! Què ha estat, això? Una bomba, esclar. Crec que m'estimo més les comèdies.